Benvinguts i benvingudes a Estudia a la URB, a l'espai radiofònic junt a la Universitat Rovira i Virgili. Us volem donar a conèixer diversos graus que imparteix la nostra universitat des de la pròpia veu de professors, d'alumnes, de graduats i professionals del sector laboral. Un espai que pot ajudar a que tots aquells estudiants indecisos puguin acabar de decidir el seu camí i el seu futur escollint una o altra titulació. Avui centrem el programa en conèixer més detalls sobre el grau d'Economia i per parlar sobre aquest grau de la URB ens acompanyen d'una banda el Cristian Duran, el professor i responsable del grau d'Economia. Benvingut. Moltes gràcies. L'alumne Ignasi Meredis, benvingut. Gràcies. L'exalumne Daniel Miravet, actualment tècnic de mobilitat de l'ATM, professor associat a la URB, benvingut. Merci, bon dia. I també en la figura d'ocupador, la Rosa Marçal, Recruiting i Development Manager a la BASF. Molt bé. Benvinguda. Sí. Doncs, si us sembla, comencem amb el Cristian Duran, el senyor Duran, que ens expliqui una mica aquest grau d'Economia, en què consisteix i què ens ha de permetre. Sí, bé, el grau d'Economia és, com tots els graus que impartim a la Facultat d'Economia i Empreses, un grau de 4 anys en el que els alumnes reben tots els coneixements i totes les eines per entendre l'economia en el seu conjunt. I en aquest sentit, òbviament, entendre l'economia en el seu conjunt l'economia és molt complexa perquè hi ha moltes persones que prenen decisions simultàniament i per això hem de d'una forma estructurar-ho. Llavors ja en el grau d'Economia s'imparteixen assignatures molt fonamentals d'anàlisi econòmica. També ja fan referència específica a economies de mercat, perquè hi ha mercats molt, molt importants que afecten a tota la població, com pot ser el mercat laboral, els mercats locals i territorials. En general, la competència en els mercats és un element vertebrador de totes les economies europees i del món occidental. També es fa molta referència a l'economia pública. La intervenció del sector públic en l'economia és fonamental a través de les regulacions, però també a través de la despesa pública i a través dels impostos. I finalment, també hi ha una part important de mètodes quantitatius que ens permeten mesurar com funciona l'economia, fer un anàlisi quantitatiu de què passa a l'economia. En el seu cas, per què es va decidir per estudiar Economia? I quants anys fa que hi ha? Ja fa uns quants anys que vaig acabar la carrera el 1990 i jo vaig estudiar Economia perquè m'interessava molt entendre com funciona el món. I el món de les persones, el món social, no el món físic, que seria una altra història, sinó el món de les persones, i crec que l'economia és un element bàsic per entendre les decisions de les persones, com prenen les decisions i com això afecta en el conjunt. És a dir, com aquestes decisions individuals que prenen les persones després es tradueixen en un producte interior brut o una taxa d'exportacions, etc. En aquest sentit, era una forma d'apropar-me al coneixement del funcionament del món. A més, tinc anotat que el 92% dels graduats a la URB té feina abans dels 3 mesos d'haver finalitzat els estudis. Sí, tenim una taxa d'inserció laboral molt gran i això no només afecta el grau d'Economia, sinó també els altres dos graus que impartim a la facultat, no? I això també té a veure, i ja parlarem més endavant sobre això, és perquè els estudiants han de fer unes pràctiques en empreses de forma obligatòria i que després ja la Rosa ens explicarem millor doncs, com funciona això. Però diguem-ne que quan surten al mercat de treball, quan acaben el grau, ja en tenen una certa experiència professional i això les empreses ho valoren molt. Daniel Miravet, actualment tècnic de mobilitat a l'ATM i professor associat a la URB, com a exalumne, tu en el teu cas ho vas tindre fàcil? En seguida d'acabar els estudis vas tindre accés al món laboral? Home, jo la veritat és que crec que no va haver una diferenciació entre acabar els estudis i treballar, no? Perquè de seguida, de fet van ser unes pràctiques que organitzava la pròpia universitat que vaig començar a entrar en tot el món de la recerca i a partir d'aquí vaig continuar-hi. O sigui que realment no es pot dir ni que estigués un dia aturat. De fet, tinc la sort de no estar ni un sol dia mai aturat a la meva vida, que crec que no hi ha tanta gent que ho pugui dir, això. És important. En el teu cas, per què et vas decidir per a Economia? Home, he vist que el Cristian està bastant vocacional, no? En el meu cas va ser una miqueta a veure què puc fer. És a dir, no tenia molta idea. En aquella època segurament tampoc hi havia tanta informació com ara. Els alumnes d'ara avui en dia ho tenen més fàcil.
i era buscar alguna cosa pensant que sigui útil, no? I a mesura que vas estudiant, veus que allò que vas agafar per sortides professionals, no? Intentant pensar a veure què serà d'aquí a 4 anys, veus que et va agradant. Veus que t'ensenyen a entendre el món, no? El que parlàvem abans de les relacions humanes. És a dir, com funcionen els mercats, com es relacionen, tots aquests conceptes que surten als diaris, premsa, televisió, que moltes vegades, si no estàs posat en aquest món, no saps ben bé què t'estan parlant, agafes una perspectiva de les coses que aconsegueixes entendre-les, focalitzar-les i, sobretot, ara que parlem tant de fake news, intentar que no te la colin, no? Que també és important. Molt bé. També tenim l'Ignasi Meredith. En el teu cas, per què vas escollir economia? En quin curs estàs? Jo ara estic acabant quart, estic fent, com han comentat, les pràctiques obligatòries i a punt de presentar el treball de final de grau. I una mica, doncs, una mica en línia amb el que s'ha comentat, doncs, jo sempre de petit sempre m'havien agradat molt les assignatures més aviat quantitatives, doncs, les matemàtiques i això. I una mica, doncs, en aquest sentit, doncs, en la recerca d'aplicar aquests coneixements o aquest gust a una mica al món social, és a dir, a una ciència social, és a dir, aplicat a persones, a decisions que prenen, a decisions que prens tu com afecten les persones, doncs una mica doncs, em vas a fer a buscar, doncs vaig veure que era una mica el que més s'ajustava una mica a aquestes dues branques que m'interessaven. I a més, doncs, bueno, a casa meva, com a cas, doncs, el meu pare és economista i una mica també es va ajuntar a l'època que havia de decidir amb la crisi econòmica, llavors a nivell de sentir tot el dia notícies econòmiques sobre l'atur, els preus, el PIB, doncs cada cop em va interessar més i la veritat que ho vaig tenir bastant clar. Ho tenies ja mamat de casa, eh? Sí. Per què a la URB? Doncs, bueno, doncs una mica quan vaig decidir què volia fer, doncs vaig mirar les opcions que hi havia i doncs, bueno, vaig veure que hi havia un bon nivell de professorat, les opinions amb gent que havia parlat doncs, estava satisfeta, hi havia moltes opcions de fer algun curs fora. Jo, per exemple, l'any passat vaig estar tot l'any als Estats Units i llavors doncs, hi havia la possibilitat de fer assignatures en anglès i una mica doncs, vaig veure que era una opció molt, molt viable doncs, pel que jo volia fer. Mm-hmm. Rosa Marçal, com a ocupadora, per part de l'empresa BAS, què podem dir a aquests estudiants d'economia? Tenen aquestes oportunitats, com comentaven, un cop acabades els estudis en empreses com la vostra? Sí, sí. I com ja explicaven ells al començament, nosaltres, com a companyia, per exemple, només dels estudis d'empresarials, econòmiques i el grau de comptabilitat que es dona a la Rovira i Virgili, venen cada any 20 persones a fer pràctiques a la nostra empresa. I acabem reclutant moltes vegades la via de les pràctiques acaba sent doncs, una manera de conèixer quina millor selecció pots fer, no? Quan has vist una persona treballant, veus les competències, veus els coneixements, veus si encaixa amb el que tu amb la teva cultura d'empresa i molts fan com ha fet ell la transició, pràcticament acaben unes pràctiques i se'ls pot oferir una feina. Segurament aquestes estades en les empreses, aquestes pràctiques in situ, no? Suposo que és una de les branques importants. Sí, per les dues parts, jo diria. Per l'estudiant, moltíssim, perquè jo, bueno, ho diran ells, no? Però jo crec que, jo com també vaig ser alumna, i una cosa és veure les coses des de l'aula i l'altra és entrar a dintre l'empresa i de vegades t'has fet una idea una mica diferent, no? O de vegades t'interessen més uns temes en funció del professor que tens i després, doncs, a la millor quan veus la realitat dius, ai, mira, la comptabilitat que em pensava que no m'agradava tant, doncs ara resulta que és un tema. Doncs jo crec que per l'alumne és un avantatge perquè li permet veure diferents departaments de com funciona una empresa i anar escollint i orientant-se més. I nosaltres com a empresa, el que et deia, no? El primer és el tema de selecció, o sigui, és una manera de conèixer les persones en prova real. I l'altre, evidentment, també ens ajuden i col·laboren en molts projectes. No només venen a mirar, no? O sigui, realment, quan s'aprèn és quan es fan les coses. Clar. Tothom pot fer economies o hi ha un perfil determinat? Suposo que sempre hi ha aquesta concepció de i això deu ser molt difícil. A qui va dirigit? Bé, bueno, òbviament s'ha de tenir un interès per aquests temes econòmics. Eh? Malgrat que moltes vegades se prenen decisions de mirant les taxes d'inserció laboral, de dir, bueno, és molt fàcil trobar feina, crec que és important en qualsevol professió que tinguis una certa passió, no? Que t'agradi allò que estàs fent. Eh? Però això és vàlid per economia, però és vàlid també per medicina o altres professions. No? I en aquest cas, òbviament, s'ha de tenir interès per el que s'explica a l'economia, perquè és el que intenta, que és el que volem aprendre en aquestes assignatures que es fan al llarg de la carrera a l'economia.
Òbviament no hem de descuidar la part d'inserció laboral, perquè al final, òbviament, l'estudiant el que vol és trobar feina, i això és, i en aquest sentit també vam incorporar unes pràctiques en empreses de forma obligatòria, en el pla d'estudis, que han de fer tots els alumnes que passen per allà, que passen pel grau d'economia, i que creiem que és una eina després molt, molt important per poder moure's al mercat laboral. Si et sembla, anem per parts. Per accedir a aquest grau, quins requisits previs hi ha? De quins batxillerats o de quines formacions anteriors arriben? Sí, s'ha de fer, òbviament, la selectivitat i... Batxillerat científic, potser, o...? No, científic es pot dir, tecnològic també, i creiem socials també. Per tant, diguem-ne, el ventall és bastant ampli. I la nota de tall no és... Crec que últimament és molt... és relativament baixa, no? Perquè tenim una oferta important de places, per tant ningú es queda fora. I perquè considerem som una universitat pública i per tant si podem donar un servei d'educació a més gent ho hem de fer. No, clar, podem restringir també l'oferta de places i amb això ens obligaria a introduir un número d'esclausos, una nota de tall, però no estem d'acord amb això. Nosaltres, tot el que vulgui estudiar Economia, crec que ha de tenir l'oportunitat de fer-ho. Uh-huh. Després el grau són 4 anys, no? En quins moments comencen a fer les pràctiques? En quin moment arriba aquest treball de recerca? Les pràctiques es fan al quart curs. En el cas del grau d'Economia, el segon quadrimestre de l'últim curs, i que, bueno, normalment es compatibilitza també amb la realització del treball de final de grau, que moltes vegades s'intenta combinar amb la feina que s'està fent. No és obligatori, no sempre és possible. No? I, diguem-ne, en aquest quart curs és quan es fan aquestes pràctiques empresarials. També vull comentar que una de les oportunitats, i que també l'Ignasi, el nostre alumne aquí a la tertúlia, ha aprofitat, és els programes d'intercanvi amb altres universitats. L'Ignasi ha tingut la sort de que ha pogut estar un any als Estats Units, a la Universitat de Cornell, és una de les grans universitats americanes, i que, òbviament, això haurà reforçat molt el seu anglès, però també, a banda d'això, doncs, aquesta experiència és molt interessant, també com a persona. Sí, perquè tinc apuntat que la meitat de les assignatures són en anglès. La meitat de les assignatures en el grau d'Economia es poden fer en anglès. El que no vulgui agafar aquesta via, doncs, té sempre la possibilitat de fer tot el grau en català o castellà. Però el que tingui interès, la meitat, aproximadament la meitat de les assignatures les pot fer en anglès. I poden tindre més sortides si ho fan en anglès? És que jo ara t'escoltava i deia, si tenen interès, jo diria, jo els hi recomanaria que ho feissin. Jo els hi recomanaria. Evidentment, jo vinc del món de la multinacional i clar. En el nostre entorn és una necessitat. Però fins i tot una petita i mitjana empresa avui en dia, jo crec que si vol expandir-se, de fet, en els moments en què hem tingut més dificultats econòmiques, moltes de les que han sobreviscut són les que han reinventat, han exportat a fora. Aleshores, el moment que tu no domines una competència i tens por o no tens confiança en tu mateix, et talles oportunitats. Aleshores, jo totalment recomanaria que, com que encara està en període d'aprenentatge, es pot permetre el luxe, potser, de no fer-ho tan bé, però fer-ho en anglès. Uh-huh. En el vostre cas, de Daniel i l'Ignasi, no sé si ho heu fet així o heu tingut aquesta... Bueno, jo en el meu cas vaig tenir la sort de poder fer un Erasmus també, o sigui, poder marxar fora durant un curs. I clar, realment són moltes experiències, no? I no és només l'experiència, sinó el que aprens no només de continguts, sinó de tu mateix. És a dir, són coses que després, quan arribis al mercat laboral, segurament aplicaràs. Perquè són contextos molt diferents en els quals tu aprens a moure't i, clar, és una experiència que t'ajuda molt. O sigui, no sé si l'Ignasi... Sí, jo, bueno, havia fet... El primer i segon curs vaig fer assignatures en anglès, les que podíem fer, i després, doncs, bueno, ja tenia bastant clar que un cop pogués, doncs, agafaria l'opció d'anar fora per acabar d'enfortir l'anglès i, evidentment, per tot el que t'aporta poder viure un any fora i, a més, en aquest cas, doncs, com ha comentat el professor, doncs, en una universitat de tant de nivell com la Cornell University, i evidentment des d'aquí recomanar-ho a tothom que pugui. Un cop acabat el grau, accedim ja al mercat laboral o hi ha especialitzacions, màsters o coses que també recomaneu? Avui dia, a veure, durant la carrera poden fer, els estudiants del grau d'Economia poden fer una especialització que se'n diu la menció de comerç internacional,
que fa referència a, que són un grup d'assignatures que fan referència sobretot a les relacions econòmiques internacionals, no? Hi ha una assignatura finances internacionals, màrqueting internacional, etc. I aquestes se fan obligatòriament en anglès. El que agafi aquesta opció de menció de comerç internacional ho haurà de fer en anglès necessàriament. I, òbviament, un cop acabar el grau, diguem, la carrera, hi ha la possibilitat de fer el màster. De fet, ho recomano. Avui dia, les empreses, i potser la Rosa ens podrà confirmar alguna cosa més en aquest sentit, continuen pensant una mica en les estructures de les carreres d'abans, que abans les carreres duraven 5 anys. No? I ara les empreses continuen necessitant gent que hagi estudiat 5 anys. Volen persones que hagin estudiat 5 anys. Això vol dir que després d'un grau, convé fer un màster d'un any d'una especialització que després serà més fàcil també d'entrar al mercat laboral. Primer perquè sabem una cosa, els estudiants aprenen una cosa molt concreta, i després perquè les empreses encara pensen en aquestes dimensions. No? Avui dia potser el grau només no és suficient, és suficient perquè els coneixements hi són, però després per diferenciar-se dels altres competidors al mercat laboral convé fer un màster o alguna formació addicional. Quines serien algunes de les sortides professionals, o potser les més habituals? Per un graduat en economia, òbviament moltes sortides són semblants als graduats d'administració i direcció d'empreses o del grau de finances i comptabilitat, perquè ja el llenguatge és el mateix. No? És el llenguatge econòmic, s'utilitza en els tres àmbits, i la forma de pensar també és la mateixa. Ja de forma més específica, òbviament els graduats en economia tenen una certa avantatge potser en tot el que fa referència a l'economia pública, és a dir, a les empreses que tenen que veure amb el sector públic, no? A les empreses públiques, també l'administració pública, perquè aquesta part de la incidència de l'Estat en l'economia s'estudia potser més en el grau d'economia que en els altres dos que potser es fan referència més a les tècniques necessàries per dirigir una empresa. En aquest cas, a la sortida de l'àmbit públic és també bastant freqüent. La docència també, no? No sé si en el teu cas, Ignasi, ja tens clar què t'agradaria dedicar-te. Sí, jo una mica, la veritat que m'agrada molt el que he estudiat i en principi seguirem un màster enfocat a recerca. Bueno, faré un màster en anàlisi econòmic i una mica la meva idea és intentar buscar una carrera en investigació econòmica. Encara no tinc decidit 100% l'àmbit, però sí que m'agradaria aprofundir en els estudis que he fet i intentar buscar una carrera en recerca, ja sigui més en l'àmbit privat o en l'àmbit públic, organitzacions de recerca o fins i tot a la universitat. Doncs no sé si hi ha alguna cosa que us agradaria destacar, que ens hem deixat per comentar. Bueno, respecte a les sortides, jo sí que afegiria, no? Heu mencionat a la part més de recerca i economia, empresa pública, el que jo represento, que és l'empresa privada, l'àmbit és immens, perquè tenim persones amb aquesta titulació treballant a compres, a logística, a personal i recursos humans, a producció, a gestió comercial, a controlling. És a dir, si alguna cosa té aquesta titulació, penso que et dona una transversabilitat que potser d'altres que són molt més específiques costa més. Diríem que el que ho té molt clar que vol ser metge, ho té claríssim. El que està, com ho dèiem a vegades, no? Que diu, bueno, m'interessen les ciències socials, m'interessa què passa al món, m'interessa per què passen les coses, com ens movem, com ens decidim, què guia aquest món, però no tinc encara clar si vull estar en un banc, si vull estar en una empresa privada, si vull... Jo el que afegiria amb aquesta tertúlia és que precisament el que et dona és una transversabilitat i oportunitats en molts sectors diferents i fins i tot dins de l'empresa en molts àmbits diferents, que no s'assemblen pas mai, gaire, eh? Vull dir, recursos humans, que estic jo, per exemple, jo també vinc de la llicenciatura d'Economia, un podria pensar, si has de venir de dret, o... Bueno, al final tens unes pinzellades de tantes coses, comptabilitat, màrqueting, economia, macro, que et permeten que fàcilment puguis entrar en molts àmbits. Què els diríeu a la resta, a aquells estudiants, a futurs alumnes que estiguin encara indecisos perquè s'acabin de decidir? Daniel. Home, podríem dir que Economia és una bona opció per diverses raons. La primera
és el que comentava, no? És una ciència social, t'ajuda a entendre el món i t'ajuda sobretot a poder filtrar el coneixement que t'arriba, no? Llavors, instrumentalment, t'ajuda molt que el contingut matemàtic, perquè no totes les carreres ho tenen això, que el contingut matemàtic després t'ajuda a afrontar molts reptes que pots trobar cada dia al lloc de treball. I després, un altre tema molt interessant és que aprens a treballar amb números. És a dir, tens una sèrie de competències instrumentals molt diverses, molt variades, que enllacen amb la transversalitat que tu comentaves, no? I clar, et converteixes en una figura polivalent. I clar, d'això, de cara a un departament de recursos humans, interpreto que és molt interessant. Ignasi? Sí, jo també, en línia d'això, sobretot, crec que és molt important, doncs, a nivell d'aquest contingut empíric, doncs, que t'ajuda també a agafar una manera de pensar, de solucionar problemes, que clar, és molt aplicable en moltíssimes situacions, en moltíssims llocs d'una empresa, i després també, evidentment, doncs, el treballar una mica relacions entre humans, entre empreses, humans amb empreses, estudies els mercats de treball, estudies tots tipus de mercats que et dona un coneixement molt ampli, que després, ni que potser no hagis estudiat una cosa concreta per treballar una empresa, ho pots adquirir fàcilment pel coneixement que has adquirit de tota la base que tens. Cristian? Bueno, en últim, jo volia potser afegir alguna cosa sobre el contingut matemàtic. Tampoc hi ha tantes matemàtiques, és una eina més, però que ningú s'espanti, allò és molt assumible, fàcilment assumible. Però bueno, sí que n'hi ha matemàtiques, però no és una barrera insalvable. Sí, de totes maneres, en el món en cap on anem, on el tema de Big Data i conèixer la interpretació de grans números, tendències, què està passant, aquest aspecte, no, exacte, no crec que li vulguis dir, no és insalvable o no és tan difícil, no us espanteu, però a cap on anem és un element important a totes les carreres, eh? Doncs només afegir que tots aquells que vulguin conèixer encara més detalls ho poden fer a la plana web a www.urb.cat. Allí trobaran també les modes d'inscripció en aquest grau d'economia que avui hem conegut gràcies a la companyia i la visita del Cristian Duran, Ignasi Meredith, la Rosa Marçal i també el Daniel Miravet. Nosaltres agraïm que ens hagueu acompanyat, donat més detalls d'aquest grau d'economia i esperem que s'hi sumin molts més alumnes. Molt bé. Gràcies per convidar-nos. Gràcies també als de casa per una setmana més haver-nos acompanyat descobrint aquests graus que ens ofereix la URB. És la primera.